Des de la universitat ja tenia moltes ganes d'entendre, no? Conèixer i entendre altres cultures, no? Però no va ser fins que vaig fer una rotació externa aquí a la unitat que actualment treballo que bueno, l'atzar de la vida em va donar l'oportunitat d'anar a fer un voluntariat amb les agrupacions Escolta de Catalunya a dos països, el Senegal i el Benín. I potser aquest va ser el punt d'inflexió perquè tot plegat em va dir, escolta, jo m'haig de formar més en aquesta àrea. Vaig començar el meu procés formatiu en salut internacional, vaig anar a Bèlgica a fer un postgrau, després a Brasil a fer un màster en medicina i ja posteriorment vaig començar la meva carrera com a cooperant professional. I doncs, tinc experiència al Txad, a un camp de refugiats, a la Índia, amb un projecte de VIH, i a Moçambic amb tema de formació. I possiblement aquesta experiència de Moçambic de formació, que potser és la que tinc un record més dolç, és quan em vaig adonar compte que eren molt importants utilitzar eines pedagògiques participatives, perquè els estudiants se'ns adormien amb les aules magistrals i vam dir, escolta, o canviem o això serà un desastre. I bé, això doncs, una miqueta ha anat marcant tot el que he anat fent posteriorment. Per anar a treballar no, a qualsevol lloc, però especialment en temes de cooperació, un ha d'observar, entendre, empatitzar, molta humilitat i sobretot pensar molt el que faràs abans de fer-ho perquè el que vagis a fer no empitjori encara més la situació que hi ha en aquest país. Jo no crec que necessàriament tots els metges hagin de fer cooperació. La cooperació pot ser una activitat difícil a nivell personal. Hi haurà records i vivències que poden ser positives i altres negatives, com el fet de veure morir un nen d'una malaltia que no entén i fins i tot veure que algú desitja la mort per això, que el persegueixen. Això pot ser un record que et pot acompanyar tota la vida. De fet, possiblement necessitaràs el suport psicològic i familiar posteriorment. Per tant, un s'ha de pensar més una vegada abans de fer cooperació. Sobre la formació en salut internacional que hi ha a Catalunya, jo crec que és suficient i internacionalment hi ha molts màsters i postgraus. El que potser sí que és veritat és que hem de començar a fer un canvi en les estratègies pedagògiques que fem servir en els postgraus, en els graus i en els postgraus, cosa que les escoles ja fan, que els nostres fills ja fan. Doncs hem de començar a mentalitzar-nos d'això. Bé, senzillament és transformar la idea. Aprendre no ha de ser un rotllo, no ens hem de dormir a les classes, no? Han de ser que sigui una cosa divertida, que sigui participativa. De fet, està més que demostrat que en la piràmide del coneixement el que més aprèn en una classe és el professor i el que menys l'alumne. Per això hem d'invertir aquesta piràmide perquè el que ens interessa és que l'alumne aprengui. Llavors ha de ser el propi alumne que sigui el protagonista del seu aprenentatge, fer-lo aixecar de la cadira, que participi, que faci recerca, que tingui un esperit crític. Actualment els alumnes en concret del màster de Salut Internacional i Cooperació de la Universitat Autònoma, la veritat és que bueno, és gent que en general molt jove, que té moltes ganes d'anar a conèixer món, que té moltes ganes de donar el seu granet de sorra al món, tenen molta empenta. La veritat és que molts d'ells ja tenen experiència en activitats pedagògiques participatives i la veritat és que és un plaer ser professora en un màster com aquest. Aspectes que s'han de treballar amb aquest grup de joves, doncs precisament la seva joventut. Al ser molt joves, possiblement tenen poca experiència laboral, tant aquí com a fora. I la cooperació no sempre és fàcil. Pots emportar-te records per tota la vida, a vegades positius i a vegades negatius. I potser un punt que s'ha de treballar molt en el màster és preparar-los per això. Des de la direcció del màster em van donar l'oportunitat de fer un intercanvi amb la Western University de London, Ontario, Canadà, dins d'un màster de salut pública on utilitzen eines pedagògiques participatives. L'activitat consistirà en jo anar a oferir les activitats pedagògiques que fem en el màster com ells oferir-me l'oportunitat de veure com són les activitats que fan. Crec que aquest serà un punt d'inflexió a la meva vida un altre cop, que m'oferirà l'oportunitat de conèixer altres maneres d'enfocar la salut internacional,
altres eines pedagògiques que després podré aplicar aquí. A nivell personal, òbviament, això també serà superenriquidor perquè coneixeré una altra cultura.